suport material, econòmic, físic, fins i tot, que dona Dow Chemical des de l'any 2002. Efectivament, des de l'any 2002 Dow Chemical s'incorpora en aquest excel·lent programa on nosaltres com a tal identifiquem un programa per activar el que nosaltres anomenem programes de voluntariat empresarial, i el que fem en aquell moment és buscar un programa, identifiquem aquest. Cal dir que al conèixer el Romà Soler fa molt més fàcil que ens integrem dintre d'aquest programa, i bàsicament Dow el que fa és col·laborar en 3 línies. Una, el buscar voluntaris dintre de la seva organització, dintre del col·lectiu d'estudiants o empleats, per inculcar-los aquesta activitat de voluntariat necessària dintre de la nostra ciutat. Segon, el subvencionar una part del transport, diríem, especial que necessiten el col·lectiu de discapacitats per vindre a les festes de Santa Tecla, i després, com a tal, unir-nos dintre de la societat per tal de formar aquesta pinya i donar resposta a aquestes necessitats que hi ha dintre d'una normalitat molt gran, que és el que sempre en Romà i en Carles Balanyà ens han inculcat i ens han aconsellat, perquè tal que anem tots amb una penya i disfrutem de les festes majors amb tots els col·lectius units. Carles, se sent aquest sentiment de pinya? Ha ajudat realment a que persones del vostre col·lectiu puguin accedir a la festa d'una manera més fàcil? Efectivament. Nosaltres des de ja fa 4 o 5 mesos estem esperant aquests dies amb il·lusió, no? Perquè antigament, abans que se fes aquest programa de festa per a tothom, nosaltres no podíem participar, senzillament perquè estem a 5 quilòmetres de la ciutat, la nostra residència, i sense l'ajuda dels voluntaris que es desplacen, que ens ajuden en qualsevol activitat per a desplaçar-nos, per a anar d'un lloc a l'altre, on sense l'ajuda del transport adaptat nosaltres no podíem participar en les festes, no? I nosaltres ara, gràcies a Festes per Tothom, doncs vivim la festa de Tarragona com un ciutadà més, no? Que és el que volem entre tots. Participar tant de manera passiva, veient la processó, assistint als actes, com últimament també s'han fet obres de teatre al Metropol, que s'han inclòs al programa de festes, obres de teatre fetes per col·lectius de disminuïts. Ja l'any passat i enguany, i aquesta tarda, i demà dijous a les 7 de la tarda, al balcó del Mediterrani se farà la presentació. Això ho tenim tots claríssimament, que demà s'estrena aquesta obra a les 8 de la tarda al Metropol. Quantes persones formarien part d'aquest projecte enguany? Quantes persones fan possible que això sigui així? 150? Tenim dades? Bueno, ara encara s'estan apuntant, no? Exacte. Però entre els diferents projectes que s'han programat, jo crec que s'han involucrat 150. Entre discapacitats i entre voluntaris. Sí, que com es deia, nosaltres no volem fer tanta distinció, perquè a més és real. Una vegada començat el programa, aquesta distinció tendeix a desaparèixer, i això és important. I el que volem destacar és que, tot i que 150 persones seran les involucrades directament en el programa, realment diem que nosaltres som els agents que participem en la festa i que tota la ciutat n'és la receptora. Exacte. Tota la ciutadania, diguéssim, que se serveix d'això. Sí. Hi ha un moment que s'integra i que ja no es nota aquesta diferència. Però sí que caldria dir que estem en un període important de comunicació i llançament, i des d'aquí sí que podríem fer una crida que demà, dia 17, a les 7 de la tarda, hi ha la presentació oficial, i on voldríem és fer una crida a la ciutadania perquè vinguin, ens coneguin i que s'apuntin com a voluntaris, perquè voluntaris sempre en calen, i creiem que és una bona manera de conèixer una altra Santa Tecla que és molt reconfortant i que ajudem a altres persones que la visquin bé. Llavors demà pot ser, per això amb en Romà i amb la Victòria vam decidir fer aquest any aquesta presentació del balcó perquè fos un puesto obert, i fos un puesto durant 2 hores interactuessin voluntaris, participants, ciutadans... Que pogués venir el màxim de persones possible, el màxim de persones possible perquè ens coneguin... Abans es feia el pati de Jaume I, s'ha de dir. I puguin gaudir i al mateix temps apuntar-se a fer aquesta activitat de voluntariat.
I des d'aquí aprofitem per demanar que demà vinguin, que ens coneguin i que puguin apuntar-s'hi. Des d'aquí també voldria, Roman, o no sé si una altra persona ho podria explicar, com fer per ser participant. S'ha d'omplir una fitxa, però on s'ha d'anar? Sí, o per fer cada desastre amb un telèfon que puc donar el 610 77 95 78. Hi ha un fixe que és el 977 24 19 09, o bé amb un email fàcil, intuïtiu, que és discapacitat en singular @tarragona.cat. I de forma directa, d'anar a algun lloc físic, també es podria anar a omplir la fitxa de participant o no? A través del telèfon i a través del mail. Sí, o serveis socials a l'Ajuntament de Tarragona, a la plaça de la Font. Molt bé. O com deia en Josep, demà a les 7 és una bona oportunitat. Doncs queda dit, esperem que s'apuntin al màxim de gent possible. Res més, moltes gràcies per estar aquí, una mica tapaïts, però hem pogut parlar tots i ben a gust, i que tinguin bona festa major, sobretot. Moltes gràcies. A vosaltres, dir-vos que continuem amb més informació a 2:15 del vespre a T-Notícies. Adéu.